una energia infinita, ja fa molt, que ens va dir, escolteu, hauríem de llegir alguns textos d'aquests, els hauríem de llegir, no sé què, amb algun... Jo conec una gent que ho fa molt bé, que... I per tant, jo vam dir, escolta'm, endavant, és a dir, les persones que van voler que els seus textos passessin en el grup, doncs hi van passar i és el que avui, sentirem. Per mi és una alegria immensa, perquè aquests textos, que només els vaig llegir en el seu moment, els vam comentar, els vam discutir, però no els hem sentit mai, no hem sentit mai com, respiren aquests textos. I ara ja ens sentirem, perquè la gent del Triangle, estic segur que s'han agafat molt seriosament, com s'ho fan sempre, i per tant, doncs, això serà una, magnífica, experiència teatral, no només literària, sinó, una experiència teatral. Doncs només gràcies a, tots, sentirem textos d'en Josep, de, la Maica, de la Marga i de la Montserrat, cinc textos, que estic segur que, els actors i les actrius gaudiran llegir-los i nosaltres tots plegats llegirem escoltant-los. I gràcies per ser. Per començar, farem el primer pessic escrit per Maica Duaiwas, que porta per títol Més amunt, elevadors i ascensors, Societat Anònima, i que llegirà el nostre company Xavier Ramon. Ens trobem en un ascensor, un noi amb mono blau i una caixa d'eines. Ara greixo una mica les juntes i això ja està. Només falta la prova del cotó. Després a casa, un canvió de roba i a buscar la media per anar a la disco. Se vuelve que desde que ya no puc arribar on ets tu. Que bé que es treballa els divendres a la tarda. No haig d'aturar la feina a cada moment perquè pugi la senyora Rita o la senyora Pepa amb el carro de cobre. Se'ls diuen haver endut a la... els gendres a Caldetes i com va dir que anava la Pepa? Ah, sí, a Santa Perpètua. Avui tots deuen ser fora de cap de setmana. Uf, que bé. Com que suposo que no hi ha ningú a l'escala, he treballat sense mascareta. Ara pujaré a l'últim pis i aniré baixant replà per replà, per comprovar. No hi havia cap problema, ni ja que són maniàtics els veïns d'aquest bloc. Ja som a dalt de tot. Perfecte. Ara el setè. Perfecte. Tantes presses perquè vinguéssim avui sense falta. Estic fart d'aquesta escala. Cada dos per tres, quan no truca un, truca l'altre, ja me'ls conec a tots. Ara el sisè. Oh, se sent un soroll brusc com d'un sotrac. Què carai passa? Oh, doncs era veritat que s'aturava. Oh, ara que ja havia acabat. Comences de tard. L'Amèlia em fotrà un pollo. Menys mal que les eines les he pujat. Obre la caixa d'eines. Ara en un plisplà surto d'aquest maleït ascensor i a córrer, a canviar-me i anar a buscar l'Amèlia. Posaré el cartell que no funciona i dilluns tornaré i m'ho miraré en calma. Ostres, amb això no comptava. L'ascensor ha quedat entre dos pisos, d'una manera tan bèstia que no puc sortir ni per dalt ni per baix, ni saltant. És que no passo. Oh, hauré de trucar a l'empresa, que em vingui una altra persona. Això només es pot desbloquejar des de fora. Oh. Nerviós, s'apropa el cartell d'instruccions. Treu el seu mòbil de la butxaca i marca el número que està llegint. En quan marca l'últim número, comença a sonar el seu mòbil. Seré burro. Avui estic de guàrdia i m'han desviat les trucades d'avaries a mi. Oh. Trucaré a la telefonista regional. Si està la Fina, que em coneix, m'enviarà algú que em pugui treure d'aquí. Més nerviós, es treu una targeta de la butxaca i truca el número que llegeix en veu alta. 9-0-0... Que ets la Fina? Hola, guapa, com estàs? També, molt bé. Ah, sí? I pensaves? Quina casualitat. Mira, és que en necessito. No, no, no volia dir això. No, no, per favor. No, no, és que...
que m'he quedat tancat en un ascensor, saps? Sí, és per això, clar. Si em poguessis treure, vull dir que m'enviïs algú. De debò, no pensis malament, que no em foto. Que no, Fina, que no, que estic tancat. Ostres, m'ha penjat. Serà possible. Deu estar enfadada perquè no li he demanat més per sortir. I segur que ja sap que ara estic sortint amb la Mèlia. Quin cacau. Això em passa per enrotllar-me amb gent de la feina. Oh, ja m'ho deia ma mare. Quico, que et perdràs. Quico, que et perdràs. Però ma mare no la truco. Aquesta sí que fotria un bon rapapol. Haig de trucar a la Mèlia. M'estarà esperant. Com li explico? Amèlia? Hola, Cari. Ja sé que és molt tard. És que ha passat una cosa, ¿sabes? Me he quedado encerrado en un ascensor. Sí, sí, yo mismo me he quedado encerrado. No sé cómo ha sido. Sí, he llamado a la Fina, pero es que me ha colgado. ¿Cómo que te estoy vacilando? Que no he fumado nada. Estoy solo y encerrado. Cari, Cari, Cari. M'ha penjat. Només en queden la senyora Rita o la senyora Pepa. Si per un casual no han marxat. Senyora Rita! Senyora Pepa! Un home que també tingués els mateixos problemes que els d'ella i que també estigués tancat a dir? I si a més d'escoltar-la la pogués comprendre i s'ajudessin mútuament? El resultat podria ser quelcom semblant a això, però amb un altre títol. Converses al capvespre. Perdoni la meva indiscreció. Com és que té les cames tan musculades? Ui, senyora, és molt llarg d'explicar-ho, però us en faré 5 cèntims. De petit m'havien pagat molt perquè deien que no feien res bé. Fixeu-vos que quan anava amb la mare a comprar, com sentia que tothom em mirava amb ulls acusadors, vaig acabar entrant a les botigues d'esquena. De gran vaig pensar que seria valent i miraria la gent a la cara, però sentia la mateixa sensació que havia tingut a les botigues i, a més, em perseguien. Per això em feien fart de corda d'esquena pels carrers. Així podia controlar tots els parells d'ulls que, d'altra manera, sentia clavats al clatell. Veig que us fa gràcia. I vos? Com és que anem amb aquest jersei de llana completament xop? Ah, res. És que ja fa dies que la dutxa que em toca i surt l'aigua gelada. I fins que no l'arregli l'escalfador, em dutxo amb aquest jersei. Però no veieu, que ho refredareu. Perdoni, però no s'ha fixat mai amb les ovelles que pasturen? Si plou, s'aixuguen amb un tres no res. Estimats residents, vagin ocupant les seves cambres. D'aquí a mitja hora apagarem els llums. Que descansin. Ves, ara no ens confonem. Ell assenyala dos platets que la infermera ha posat sobre la tauleta rodona que els separa. La seva és la blava, oi? Doncs la meva és la droga. No fos cas que demà entréssiu a la dutxa d'esquena i jo em passegés pels passadiscos amb un jersei de llana i sopat. Per cert, que li aniria bé que quedéssim demà a la mateixa hora. És que aquí no hi ha manera de parlar amb ningú. Qui no té un nap, té una col. Uix, no m'hi hem presentat. Jo em dic Dori. Ella mou repetidament el canell amb el polze i l'índex estirats, tot fent l'ullet inclinant la cara cap al mateix costat. I vostè? Jo em dic Luis. Ell es posa la mà al pit, inflat d'orgull. Car Luis. Espero que si algun dia li fes un petó, no se'n girarà d'esquena. Doncs si sóc jo el que pren la iniciativa, espero que no em faci entrar vestit a la dutxa. El tercer passic, escrit per a Montserrat Castillo, porta per títol La Pastanaga i el llegirà en Francesc Beltrí.
Senyoria, crec que... Doncs crec que no se'm pot acusar de res. Va ser mala fortuna. Sí, una desgràcia desgraciada. I no va anar com diuen els agents. Jo li explico. No hi ha demanda, senyoria. Insisteixo, ni tampoc negligència. Vaig baixar al carrer un momentet. És que no tenia pastanagues. Cap ni una. Ingredient clau pel brou. I no per aquella ximpleria que diuen que afavoreix la vista. No vaig fer bé de deixar el nen sol. No sé, Lluïa. Però costa tant de fer-lo dormir que quan dorm el deixo que dormi. Mireu, senyoria, sóc home. Jo no li puc donar el pit, però ningú pot dir que no me n'ocupi. Tinc la custòdia compartida i ho faig bé. I això que no tinc ajut. De cap mena. M'espavilo sol. Faig teletreball i puc atendre'l. El que va passar va ser una desgràcia. Sí, una desgràcia. Vaig baixar corrent l'escala. No vaig prendre l'ascensor perquè la veïna del tercer el tenia acabat amb el carro. I vinga, xerrar. A Fuat vaig entrar al súper a comprar. No una, sinó un munt de pastanagues. I patates, i cebes, i un porro. El pollastre no, que ja en tenia a casa. Però sí, una col i un pack de iogurts. No, senyoria, no li detallo la llista de la compra. Faltava pastanaga i només en cau mitja, eh? Per cada dia bullir. No es pot guardar el meu per l'endemà, sap? Ho diu la pediatra. Jo compleixo, sí, al peu de la lletra. En tornar, vaig pujar l'ascensor. Però va, i s'avaria entre el tercer i el quart pis. No puc sortir. Què faig? Perdre la calma? No. No sóc un mitja nena claustrofòbic, jo. Pitjo de l'arc, torno a pitjar. I a pitjar, i no surt ningú, xusma. O no em senten o es fan l'orni. El nen s'hi posen i esclata a plorar. Jo allà he enxampat. Oh, si ho sap la meva ex, me'l prendrà, segur. Calma, em dic, calma, truca que aquí hi ha un. Em diuen que com que hi ha algú atrapat, i aquest algú sóc jo, vindran de seguida. Que res. Torno a trucar i a pitjar l'alarma. I surt el maleducat del principal cridant, para coi! I jo, sisplau, miri de treure'm. Avisa, diu ell. I jo, ja he avisat. I ell, doncs ja està. Puja la del tercer i em mira. El divorciat. Ell aquí i el nen m'ha renejat. Irresponsable. Jo m'indigno. I ella s'indigna. Li dic que s'ajudi, que li passaré la clau per la ranura. I que vagi a veure el nen, que ja ha de prendre les farinetes. I ella que no pot ajudar-se. Diu que avisarà els Mossos. I jo sí, que els avisi, que em trauran d'aquí. I ja està. Res més. I jo patint perquè el nen plora. I pel tècnic de l'ascensor que no ve, el temps se'm fa etern allà dins, i a més, em pixo. Ah, veus el portal? Gent que puja, per fi. Corren i els veig. Són Mossos, dos, potser tres. Ei, aquí! Crido. Però res, ells tiren amunt i jo els crido. Crido molt! Surt el fumeta del quart, i li dic que els avisi que no em rebentin la porta, que vist de lloguer, que li passaré la clau per la ranura de la clau de la porta. És fotut enfilar-se aquí, em diu, com t'ho faràs? Té raó el fumeta. Perquè si poso el peu a cada banda i empenyo amb els braços, m'enfilo, caig, i torno a caure. Ja no plorarà, diu el fumeta, i té raó. El meu fill de custòdia compartida no plora. I això que no ha pres les farinetes. La porta de casa s'esventra a cops de Mossos forçuts i quan el tècnic de l'ascensor m'allibera, rondinant per la meva insistència per tan poca avaria, jo, esclar, li vent un cop de puny. Mala llet, que estiguessin davant els Mossos. Senyor jutge, confio que se'n faci càrrec. Que no me'n causarà. Creu que s'adona
que no té cap sentit perdre'm la custòdia del fill per una trista pastanaga. Oi que no? Molt bé. Bé, el quart pessic, escrit per la Maica Duaigües i que porta per títol Jo, Mònica, i la meva nòvia Isabel, el llegiran la Carme Tàrrega i la Marina Canela. Hi ha un llit, una calaixera i una cadira. La mare du un davantal molt coquetó, una escombra i pala, els deixa en un racó. Estira el cobrellit, després va a la calaixera, l'obre, treu un pijama doblegat, se'l mira amb sorpresa, el desplega amb expressió contrariada. És un pijama típicament masculí. Què fas aquí? Et vaig dir que al meu quarto no hi entressis. Però bé, haig de fer la neteja. Mira, estava buscant el pijama del Santi i resulta que se't ve. I què? Filla, és el pijama del teu germà? Per què el tens tu? Doncs mira, ara estiu dormo descuidada, però ara ja començava a tenir fred. Però Mònica, si t'he regalat un munt de pijames moníssims, per què has d'agafar el de ton germà? Perquè m'agrada la roba d'home. Ho entens? Ai, Mònica, quins gustos més lletjos que tens. M'agradaria veure't vestida com una senyoreta, però tu, amb texans caiguts i trencats i amb samarretes de noi. Com enyoro quan eres petita i et podia posar els vestidets que jo volia. I que jo odiava, quin suplici. No, no, llavors eres la meva nineta. Em feies cas? Ara aquesta tipa d'amiga que tens, la Isabel, t'està girant el cap. És una mala companyia. Ja us vaig veure l'altre dia, agafades de la mà, amanyagant-vos pel carrer, com dues. Fa vergonya dir-ho. És una mala influència, la Isabel. No la vull per amiga teva. És una qualsevol. Ens vas veure? A on ens vas veure? Aquí mateix, a la placeta. Vaig decantar-me perquè no em veiéssiu. Una escena tan desagradable. Ai, senyor, si t'ha vist alguna veïna, algun veí, què diran de tu? Què vols que diguin? Cadascú que es fiqui amb la seva vida. Mira, mare, val més que callis, eh? Perquè no sap res de res. Et penses que la Isabel m'ha girat el cap? No seré jo qui li ha girat el cap a ella. Però què dius? Tu ets una nena ben criada? Doncs la teva nena ben criada. Fa més d'un any que es va enamorar de la Isabel. Agafa el pijama de mans de la mare i se l'acosta al pit. Pensava que era un amor impossible, però al final l'he conquistat. I la Isabel em correspon. És la meva nòvia, tant si t'agrada com si no. Ai, no, no em diguis això. Estàs equivocada. Esgarraràs la teva vida. No, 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 no. La Mònica agafa una maleta de sota el llit, la posa al damunt del llit, l'obre, desa dins el pijama i un munt de samarretes que treu de la calaixera. Tanca la maleta i es gira cap a la mare, que s'ha assegut a la cadira i segueix plorant. I li diu, mare, me'n vaig a casa. T'he dit que la Isabel era la meva nòvia. Doncs no, és més que això. Ens anem a viure juntes. Ara som parella. Agafa la maleta i desapareix d'escena. La mare es queda plorant. La vida corró porta per títol Un bon dia a l'ascensor i el llegirà en Francesc Beltré. Un ascensor. No, no ho dic aquí. Hi ha un home dret, repenjat a la paret dreta de l'ascensor amb un braç i amb el cap cot. Va vestit d'esmòquing. S'ha tret la jaqueta i l'aguanta pel coll com si l'arrossegués amb l'altra mà. La jaqueta de l'esmòquing té una gardènia a la solapa, però el públic no la veu. Llença la jaqueta a terra i comença a descordar-se el corbatí com si li faltés l'aire. Li queda penjant. Després es descorda els primers botons del coll de la camisa i es treu els botons de puny. S'incorpora i es mira el rellotge. Respira profundament buscant calma. Encara queden 3 hores, si no hi ha cap entrebanc, clar. Porto exactament 2 hores i 3 quarts. Perquè els 3 quarts d'hora que m'he passat penjat a l'interfon també compten, oi? De veritat que m'està passant això. Que tot plegat pot haver anat així. Eren 3 quarts de 9 del matí quan he premut l'interfon.
Vostè ha trucat a ascensores aturats. Les nostres línies estan ocupades. L'entendrem ben aviat. Línies ocupades? Com que línies ocupades? Però quants ascensors s'aturen a 8:45 del matí a aquesta ciutat? Apa, doncs esperar que es desocupi. I quan han respost, res, com si fos una companyia de mòbils. La tenc jo l'andant, que em puc ajudar? Que en què em pot ajudar, senyora? Que la truco des de l'interfon d'un ascensor. Ah, disculpi, la nostra empresa atén altres comunicacions per interfon, com la de màquines de vending o la venda de bitllets pels ferrocarrils. Al·lucina. Llavors ha començat a fer-me preguntes. Primer, qui sóc? On sóc? Que què hi faig dins l'ascensor? Què li sembla? Que m'he amagat a fumar un cigarret a l'ascensor, senyora? És el protocol, és el protocol. Després m'ha fet fer una inspecció tècnica a l'ascensor, com si fos un operari. Que si hi veia llumetes enceses, que si sentia algun soroll, que si sentia alguna olor estrany, que si podia descollar la caixeta d'interruptors. Hòstia, el que han de fer és venir-me a vostès a mirar-s'ho, això, que jo estic atrapat. A casa no hi tinc ni un tornavís, no m'agrada el bricolatge. I vinc a fer-me tocar botons, i vinc a passar el temps. Ho sento, senyor, és el protocol. Jo només faig la meva feina. Doncs faci, dona, faci. Però jo sort que sóc una persona amb paciència i no tinc claustrofòbia. Però és que la paciència té un límit. Un límit, em sent? Perquè quan després ha arribat el qüestionari de salut, ja m'ha tret a poder. M'ha preguntat si era una persona amb sobrepès. Això sí que m'ha espantat, eh? Perquè que tenia un poc que fes caure l'ascensor. No, la cosa no ha acabat, no. Que si la tensió, que si el sucre, que si el colesterol, que si era fumador, que si era bevedor. Sí, home, a vostè li diré. No s'enfadi, senyor. Necessitem aquestes dades per saber si vostè és una persona amb risc de patir accident cardiovascular. Ara, si jo l'única cosa que vull és que em vinguin a treure, vull sortir! Sortir! Ja falta poc, senyor. De seguida acabem. No havíem acabat. Però si no n'hagués prou, resulta que també he hagut de contestar un psicotècnic. I a sobre el qüestionari me l'ha fet una màquina. Quina d'aquestes paraules no encaixa amb la resta? I un plau teclés i l'opció correcta. Un lleó, dos que part, tres puma, quatre tigre, cinc llop, sis lleopard. Ha sigut horrorós. Quan he acabat de respondre i m'ha agraït la col·laboració, estava esgotat, derrotat. He cregut que mai em trobaria de l'ascensor, que em moriria com el personatge d'aquella pel·lícula. Com es deia? Sí, la cabina. Mira, angoixa. Però després, quan he sentit una altra vegada la veu de la Yolanda dient-me que havíem acabat, se m'han obert les ales del cor. Ja m'ho acabava. Ja m'he anat a treure. Estem esperant els resultats de les proves. I què diuen els resultats? Digue'm què diuen, si us plau. Vostè té una elevada capacitat de supervivència en espais reduïts i ocupa la posició 7 de la llista de persones a rescatar. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set! Pel cap baix, això suposa una esfera de 5 hores. Si no hi ha cap imprevist. La Yolanda, això sigui dir, s'ha acomiadat molt amablement i m'ha demanat que respongués l'enquesta de valoració sobre l'atenció rebuda. A més, m'ha informat que si ho desitjo, puc escoltar música prement el botó de l'interfon durant 5 segons, que això em farà més agradable a l'espera. Abans d'acomiadar-lo, ens vingui preguntant que si jo fos una persona amb claustrofòbia o tingués alguna urgència o hagués tingut pressa per anar a algun lloc, a l'aeroport, per exemple, què hauríem fet? I què va contestar la Mugrosa?
O que si jo li hagués dit que tenia claustrofòbia o una urgència que ho justifiqués, m'hauria aplicat el protocol de preferents o d'urgents. Però com no ho havia especificat, no m'havia aplicat el protocol ordinari. Senyora, que em caso avui, que sóc el nuvi. M'haig de casar al migdia. No li sembla que el meu cas és d'urgència? No pot posar-me en primera posició? Em sap greu, senyor. Si vostè tenia una emergència, ho havia d'haver comunicat al principi. Ara el sistema no ha fet comunicació. Caso amb el sistema. I un avís, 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 per avisar la meva futura, el capellà, la família, que sigui. Doncs no. Un avís, tampoc. El nostre servei no inclou passar notificacions a familiars o amics. Que tingui un bon dia. Bon dia? No sap prou el bon dia. Començarà de bo el dia. Espero que l'enquesta de valoració la situï a la primera posició, però d'acomiadaments. Però aquí falta una altra persona. Dos persones falten. La Marga, la Margarita Forró, no? I el Josep Bartolomé. Exactament, que està de viatge. I la Margarita Forró, que havia coincidit, ha vingut abans a saludar-nos, però ha hagut ja. Llàstima, perquè s'ho hagués passat, doncs, és mal que em sembla que ens ho ha gravat i ho tindré. Bé, estem molt, molt reconeguts, molt agraïts. No, perquè és veritat, és que és una cosa que ja l'ha dit, el Toni ho ha dit abans, i és veritat. Nosaltres escrivim coses, però això no és res. Són papers, no és res. Això només té vida quan vosaltres sortiu i ho dieu i ho expresseu i ho feu. Llavors és quan això té vida. Per tant, és un goig, és un veritable goig, doncs que ens ho hagin fet, que ens ho hagin fet amb tanta alegria, amb tanta generositat i amb el seu bon saber fer. I moltes gràcies a la directora, com és d'allò, a la Sílvia Oliver, per la seva també amabilitat d'acollir-nos i a tots els que heu vingut, tots els amics que heu vingut. Esperem que ho hagueu passat bé. Quan tindreu un altre dia, doncs ja ho sé. Bé, doncs aviam si podem fer molt.